Carles, jo sóc Xènia Mulayali i durant els pròxims mesos vaig estar recomanant-vos lectures llegides i no tan llegides. Feu el favor d'acompanyar-me? Avui vinc amb un bon material didàctic. Com veieu, també porta carícies, moltes carícies, que m'agrada moltíssim. Per què porta carícies? Perquè el tema d'avui tracta sobre la diversitat sexual. El llibre de carícies.com és de Rosa Sanchís i sí, va de sexe, però deu sexe des d'una perspectiva bastant interessant, perquè l'escriptora és professora de valencià a un institut de batxillerat. El que fa al llibre és agafar les diferents entrades que penja al seu propi blog, que es diu carici.es, on penja articles o temes, coses interessants sobre la diversitat sexual, i el que proposa és que els seus alumnes siguin qui opinen i qui reflexionen sobre el tema que ella proposa. Ahí el que podem veure és el que sabem i el que no sabem la joventut d'avui dia sobre aquests temes. Perquè, clar, en aquesta societat, com tots sabem, hi ha un heterocentrisme prou abundant. I a banda del blog, també recurris a les aules, on s'encarrega de repartir textos entre l'alumnat. I a aquests textos el que podem trobar és que hi ha molta diversificació de temes, on es pot reflexar el sexe des de diferents punts de vista. Les temàtiques a les quals ella recorreix al llibre, no vaig a dir-les totes, però sí unes quantes importants, per exemple, la misogínia apareix, la discriminació, la intolerància de cap a qualsevol orientació sexual que no siga la teua, etc. Així que si voleu saber molt més, podeu entrar al seu blog carici.es o aconseguir este meravellós llibre que està ple de carícies. I sense canviar de tema, passem al següent llibre, que és Dibuixant el gènere, els textos del qual estan escrits per Gerard Coy Planas i il·lustrat per Maria Vidal. És una crack. Vos vaig ensenyar la portada perquè la veritat que la portada parla prou per si mateixa. No sé si la podeu veure bé, si no, aconsegueu el llibre i la veureu. A més, també tenim un projecte que podreu trobar a YouTube en castellà, en català i en anglès, on podeu trobar tot el contingut del llibre, però amb unes il·lustracions fantàstiques i amb una explicació molt més fàcil del que normalment acostumem a trobar aquest tema. I per si es quedeu encara amb més ganes de saber coses sobre la diversitat sexual, hi ha un vídeo que es diu així, la diversitat sexual, que l'han fet Gorka Pérez i Salva Vallejo conjuntament. Així que després trobareu ahí baix, en el que és la descripció, tots els enllaços de tots els llibres que vaig anar comentant perquè pugueu informar-se. Amb aquest llibre el que es vol és apropar els problemes relacionats amb la diversitat sexual a un públic més ampli i més heterogeni. I amb tants llibres sobre la diversitat sexual, jo personalment vos recomano que veieu La vida d'Adele. És una pel·lícula on la protagonista descobreix la seva orientació sexual, que sempre ha intentat amagar. De fet, hi ha un moment que l'amaga coneixent amb un xic, gitant-se amb un xic, per a veure si així la podia eliminar. Però no, hem d'acceptar el que som i com som i gaudir-ho. A la pel·lícula podeu veure que ens podem enamorar tots de totes, i totes de tots, i totes de totes, i tots de tots. I per acabar amb les recomanacions, continuem amb el llibre de Fanny Grande, i tan grande, perquè el llibre Jo sóc així, i això no és un problema, com podeu observar, no és cap problema. En aquest llibre podem trobar els testimonis de persones valentes que han hagut de superar tot i més per a ser qui són sense ser, però sent. No sé si ho heu entès, perquè jo sí, però bueno. En fi, el que faig és recomanar-vos moltíssim aquest llibre per a que podeu entendre que tots podem conviure en un món millor. I després de tantes lliçons i tantes recomanacions i llibres, històries i documentals i pel·lícules sobre la diversitat sexual, tan sols vos puc dir que intolerància zero.